va bé el tema de jugar a birles perquè los fa millorar una mica el que és coordinació, los fa millorar punteria i intentem també, en la mesura del possible, que, a veure, en certa manera que ens facin cas. Ja està bé que són xiquets i això, però inclús hem establert una categoria nova, que pràcticament només la fem aquí, que donem un trofeu al millor plantador, en certa manera premiem el comportament també. L'any passat va ser la primera temporada que ho vam fer i enguany ho hem tornat a fer i, bueno, de moment funciona bastant bé, encara que si aneu venint batros, avui s'han comportat millor que cap dia. Primer es planta, després tens que agafar els birlots petits i tens que tirar-les. Hi ha 6 birles, que són les grans, i nosaltres tenim que tirar 3 birlots. Si en tires una és un 1, si en tires 2 és un 2, si en tires 3 és un 3, i si tires totes menys una és un 10. Si les tires totes és un 6. El més difícil de les bitlles és intentar fer un 10. Cada any intentem anar a escola, ho parlem primer, quedem en els profes de primària i intentem anar a fer una classe o dos cada any per tal d'intentar mantenir la tradició de les birles i un altre joc també tradicional d'aquí que és el bòlit. Els més minuts tiren de 5 metres, diria que són 6-7 anys, l'edat de després tiren de 6 i mig, després tiren de 8, després tiren de 9 i mig i quan arriben a les categories més grans, els sèniors, tiren d'11 metres i mig. Per tal clar, si féssim tirar els crios més minuts de la distància que realment ens toca, probablement no arribarien, llavors els aproximem al màxim, si veiem que no arriben encara els aproximem una mica més, per tal de que també es facin contents de fer deus, de fer fetes i en certa manera, d'incentivar les ganes de tornar a vindre una altra setmana. Que és un joc tradicional i que tots els dies venen i ens agrada molt perquè fem amics nous i ens divertim. M'agrada perquè mon pare juga a birles, ma mare també, jo també, i podem jugar a birles en família també. Jugant a birles els dissabtes xalo molt i jugo molt bé. Relacionen molt en altres xiquets. El fet que primer han de plantar les birles als companys, en certa manera, s'han de replegar els birlots, fa que interrelacionen molt en ells i en certa manera sociabilitzar. Ja està bé que ja se relacionen molt al col·le, però és una manera de, fora d'escola, tindre relació també.